La ciència és l'única manera racional d'entendre el món. No sols és gratificant, sinó que alhora és un motor de progrés. Per tant, com més ciència hi ha en una societat, més democràtica és. La gent té que conèixer el que és la ciència i té que sentir-se solidària en les persones que fan possible que la ciència es puga donar. Eixa ciència en el sentit més ample, perquè la ciència és enginyeria, és tecnologia, és investigació bàsica, és ciències jurídiques, és humanitats, és socials, és bàsica en qualsevol tipus de societat, sobretot en una societat desenvolupada. La recerca, sobretot la que es fa des d'institucions públiques, es fa gràcies a un suport de la societat. La societat, a través dels seus impostos, el govern destina una part d'aquests impostos a coneixement. Hem de retornar-ho a la societat. El rol de la divulgació per a la comunicació de la ciència és una obligació de les persones que treballem en aquest sector perquè és necessari transmetre a tota la societat els coneixements d'una manera que tota la societat estigui informada i pugui prendre les seues decisions amb coneixement. La difusión veraz de la ciencia cobra hoy en día una gran importancia por la irrupción de las tecnologías, de la información y de la comunicación y el impacto mediático de las redes sociales para poder contrarrestar informaciones que carecen de base científica o tienen muy poca base científica. El paper d'aquestes revistes de divulgació com Mètode i altres és el que acosten a la societat tots aquests avenços científics. Métode desde el principio tuvo una divulgación o una apuesta por la calidad en la divulgación científica y la profundidad en el trato de los temas. Mètode, per a mi, com a lector, és una revista que va un poquet més enllà i com a escriptor, com a col·laborador, també és un lloc on jo puc plantejar unes reflexions que tenen un punt d'interioritats de la ciència o interioritats de la divulgació científica. En Mètode trobem aquesta simbiosi cultural, no sols del coneixement científic, sinó també de l'art, de la literatura i d'altres formes d'expressió artística com la cinematografia o altres expressions que enriqueixen aquesta visió i fan possible aquest somni de que la cultura, en majúscules, inclou també el coneixement científic, la ciència com a part de la cultura. Mètode és una revista important perquè està complint una funció que, com he dit, és una obligació d'institucions com les universitats de transmetre al públic en general el coneixement d'una manera que siga elegant, com ho fa Mètode, però a la mateixa vegada que no caiga en la simplificació. L'objectiu d'esta revista, Mètode, és fer que la ciència es puga divulgar, es puga fer que siga entesa per la societat. Métode es un espacio de reflexión que me permite sumergirme en esa apasionante aventura que es la ciencia. Mètode és una joia que cal preservar i que fa una funció social de primer ordre. Quizá la mejor revista española en divulgación científica de calidad. És una revista que és un referent i jo em sento molt satisfeta com a investigadora de la Universitat de València, però especialment en aquests moments com a rectora, de tindre una revista com esta per a divulgar el que fem, no? El que fem i el que es fa arreu del món. Mètode és un pont entre les ciències i les humanitats. Mètode és la demostració que la cultura és una.